Beniparlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. Benvinguts a Beniparlem, l'espai dedicat a explorar els intersticis del valencià formal, del valencià de mudar, del valencià de diumenge, del valencià per a una entrevista de treball, per al discurs del casament del teu germà, per al temut dia de les oposicions, per anar al metge, per a presentar un programa de ràdio, per a impartir una xerrada antidrogues, per a... Bé, ja ho teniu bé. Avui ens endinsarem en el fascinant món dels registres dels àmbits d'ús, de les seqüències textuals, dels tipus de textos i dels gèneres de text, en especial dels d'entreteniment. Esteu preparats i preparades? Doncs acostumeu-vos, agarreu forces, esmorzeu fort i... Comencem! Primer que res, però, vos presentaré els dos convidats, que són persones molt dinàmiques i amb molt de sentit de l'humor. Enrique Tena és un comunicador audiovisual d'Artana que porta anys treballant per a programes diversos d'Apunt. És una de les cares visibles de valencians al món. Bon dia, Enrique, com va? Bon dia, Aina. Quina alegria. Quina alegria tornar a veure la cara. És que... Després de tants anys. Després de tants anys, eh? Ja. I la gent no sé per què se pensarà que ens coneixem. Perquè pot ser. Ho deixem en un parèntesi a veure què pensen. Anirem descobrint al llarg del podcast perquè ens coneixem, Aina i jo. Em sembla molt bé. L'altre convidat és Raúl Diego, un còmic que ha treballat en programes d'entreteniment com ara Pròxima Parada, Tap Zapping i que és de Xàbia. Actualment hem de confessar que és coguionista d'estos vídeos i podcasts i d'altres continguts d'Apunts de Llengua. Raúl, ja m'has agarrat mania o encara no? Sí, una miqueta sí, que són moltes hores i bé, estic encantat d'estar així, Jo no podria estar més feliç avui. Moltes gràcies. Enrique, Raúl, vos coneixeu o heu coincidit ara per primera vegada? Diem la veritat o... La veritat. La veritat sempre. Mos hem conegut fa 10 minuts, jo pensava... Sí que sabíem, però no mos coneixíem personalment. Claro, cara personalment vist, no. Però... No, jo no el coneixia personalment. Ni no personalment, digues la veritat. No el coneixia. Doncs vos presente, Enrique, Raúl, Enrique. Qui és qui? Ell és Enrique? D'acord. A vosaltres vos conec, Vale, és que estic molt nerviós, Aina. I Raúl, em podries dir quin és per a tu el secret de l'humor? Quin és el quid de fer riure? Ostres, quina pregunta ara més transcendent de sobte, no? El quid de fer riure. Jo diria que és la sorpresa. No? La sorpresa, l'inesperat. Clar, quan no t'esperes una cosa és quan normalment et pega i et fa riure. Després hi ha gent que fa riure sense voler. També, no? Però que ho fa també a través de la sorpresa, per exemple. L'espontaneïtat. Sí, perquè tu no t'esperes que un president del govern potser no sàpiga articular una frase, no? Aleshores, jo què sé... O sí que t'ho esperes, ja depèn quin president, també. Clar, aleshores... Però ell és quan fa riure, no? Perquè en teoria tal... Aleshores, no s'adapta, n'hi ha genis de l'humor en tots els àmbits. I ser president no estaria adequant-se a un registre formal. Efectivament. I Enrique, per què creus que eres una persona idònia per a fer entreteniment televisiu? Que jo pense que ho eres. Tu penses que ho eres? Estic molt còmode. A veure, és una pregunta un poquet de dir, Enrique... Tira't floretes, Enrique. Tira't floretes, no tinc abueles. Aleshores, jo hi ha un moment en què jo ja me tiré floretes i si fa falta, el que faci falta, Autoestima per davant de tot. No és fàcil fer entreteniment, assistent gent, som uns periodistes, gent del món audiovisual, no és... Jo de periodista tinc poquet, Enrique. Però bueno, món audiovisual en general, sí, no? Sí. L'artisteo, que no és fàcil fer entreteniment, però crec que és una coseta que realment t'agrada, no? Com que una vegada la proves... Sí. Enganxa, efectivament. I estic molt còmode. Vull dir, he passat per diferents formats. Realment Valencians al món és un dels formats de la casa en el que viatgem moltíssim, és entreteniment pur i hi ha de tot. Està des de la sorpresa que el valencià no s'espera, tenim una llàgrima quan està parlant de la paella amb sa mare, el difícil que va ser quan va arribar a X país. Un còctel d'emocions. És un còctel d'emocions, que realment quan acaba el programa ma mare me diu, però quantes coses has fet? I jo, mamà, moltes, això va molt ràpid, això és la tele i això necessitem moviment. Estímuls. És curiós perquè Enrique viatja per tot el món i jo sóc de la Marina, que és on ve tot el món. Efectivament, Este acudit me l'ha prestat el director, Jo no sé. I Raúl, sempre has volgut ser guionista? T'hi dediques des de fa molts anys o fas altres treballs més principals que el de fer de guionista? Jo estic de guionista una miqueta de prestat. Jo em dedico a fer comèdia, monòlegs i tal, i com això serveix també una miqueta per fer programes, doncs també en tenen ahí. Jo que de veres, jo acudits. Fer gràcia. Sí, fer gràcia. He de dir, a veure, jo duc pocs minuts així. Aina, portem no sé quants minuts. 5 minuts. 5 minuts. Jo anava a dir, portem mitja hora, saps? De l'aguts que estic. Sí, Però mitja hora ja. dic que Raúl, és un bon
comediant en general. No pots dir que soc bon comediant de 5 minuts, home. Home, ja, però a veure, Però la persona estem en la ràdio, No, o sea, tu pensa que ella ara mateix ha dut 2 anells, val? Un anell de color rosa i l'altre anell que no sé exactament el que és. És un cor o un cul, depèn Bueno, com ho mires. ahí m'ha quedat un poc idiot, que no sé què dir, però ja realment té una personalitat que dius, Personalitat pròpia. a veure, Aina, què faràs per a que este podcast no te dure més del que ha de durar? Ai. I tu, Enrique, la vocació de treballar davant de les càmeres la tens des de la infància o ha sigut sobrevinguda? He de dir, i crec que no ho va dir moltes vegades, si no m'equivoco, que jo de xicotet era una persona més tímida, més introvertida. Sí? Sí, siga, en casa la meva germana tenia més com la veu cantant, no? La meva germana és més major que jo, ella és Pili, i realment, poquet a poquet, he anat com descobrint el que jo volia ser. Però fins que no vas tindre una jornada de portes obertes a l'UTSI, que això va ser l'any 2008, quan jo estava estudiant segon de batxillerat, D'acord. i jo vaig entrar a l'UTSI i vaig veure comunicació audiovisual i vaig dir, què és esta carrera? La venen molt bé, eh? La venen molt bé, que jo vaig dir... Jo vaig caure en el mateix parany que tu. La venen millor del que és Sí, després, no? me dice, pues, se fa de tot. I un altre xic que estava Jo en vaig quart caure. me va dir, se fa de tot i no se fa res. I jo, això què és? Però bueno, he de dir, i que parlant del valencià, no? En aquells moments, una mestra de valencià, una de les més bones que he tingut en segon de batxillerat, Obdúlia, me va dir, Enric, esta carrera és per tu. I jo, com que és per mi? Però si jo, sí, no pega. I efectivament, a partir d'ahir, jo he anat buscant el meu camí. Gràcies a Obdúlia. Gràcies, Sí. Obdúlia. Gràcies, Obdúlia. I que en pau descanse. Sí, perquè gràcies a Obdúlia tenim a si Enrique Sí. i és un gust, això, eh? Parlant de valencià, Molt he de dir, bé. Aina, i ja ho solte, perquè així la gent ja ho sap. D'acord. Crec que tant Obdúlia com tu han sigut de les millors professores de valencià que he tingut en la meva vida. Ai, Enrique. I la gent, no, o sea, Em això posaré el s'ha de dir, en este podcast la gent no sap el que té ara mateix en esta casa de tindre Aina Montferrer, així. Eres quedador de bé. No, però és que és veritat. Jo que si sóc el millor Home, còmic sense haver-me vist mai. Saps que jo amb Aina És me vaig veritat. traure el C1 i el C2 de Valencià quan estava començant en apunt i la gent me diu, Enrique, què faig? Jo, entra en YouTube, busques Aina Montferrer i aproves. I ara Això sí que és veritat. entreu en Apunts de Llengua i tindreu els vídeos i els podcasts que estem També, preparant per a també. Ven i Parlem, 5 cèntims, llengüetes, però passem a explicar el contingut d'este Ven i Parlem en companyia d'Enrique i de Raül. Encara no m'has començat, eh? Si esteu escoltant això, encara vos queda. Si esteu en el Però cotxe, pegueu una volteta més. que no aprendreu arribeu a casa. valencià, registres i tot això que té Registre. Aina ahí en l'iPad. Guai. Vinga, Aina, tira. Formal, registre formal, però no molt, molt elevat. Això és sinó... el que se'm dona bé a mi, el registre formal. Per això estic així. Ben i parlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Montferrer. Veritat que no eixiu de casa en pijama ni vos claveu dins del llit amb texans i camisa de botons? I si ho feu... És una pregunta trampa, eh? Perquè a vegades quan ix cap a passejar el gos he de confessar que al pijama no me lleve. Doncs en principi el mateix passa amb la llengua. No pot ser la mateixa en tots els casos, sinó que s'ha d'adaptar al context amb flexibilitat i amb capacitat de mimesi. Un text no només és un conjunt de paraules. Darrere del text hi ha tot un munt de decisions basades en el context en què es produirà, qui seran els seus lectors o oients i quina serà la seva funció. I per entendre el context ens hem de familiaritzar amb dos conceptes clau, els registres i els àmbits d'ús. Enrique, Raül, teniu alguna idea del que poden ser? Enrique, registres i àmbits d'ús, això què és? Jo això ho vaig estudiar en batxillerat i me'n recorde perfectament. Raül, tu què penses? No, de registres... Jo tot el que sé és que el registre és on treballava Rajoy antes de ser president. En registres de la propietat. No és un altre, perdona. No. Però estem parlant de Soc un expert. registre formal i registre informal. Això és. Sí. Fem coses en registres formals, com ara quan parlem amb el metge o quan parlem en un juí, i fem Exacte. coses en registres informals, com ara quan enviem una nota de WhatsApp a la nostra germana. M'ho has llevat de la boca, Sí. Aina. Era just el que anava a dir. Jo soc més de l'informal, però perquè sí, no? Perquè sí, Sí, el formal... home. Bé, Però quan vas fer l'examen de C1 i de C2 de valencià, ahí estaves en un registre formal i ahí hauries de parlar un valencià formal, estàndard. El vaig parlar, efectivament. De fet, per això tens el títol. Una volta en la vida, però també No, està bé, que jo el practiqué. Ah, El practiqué. sí? Quan jo m'hi fico un xip
i registre... No, Registre efectivament, informal. En quin àmbit més? és complicat, no? El registre informal, jo quan estic fent el programa o quan estem fent entreteniment, està clar que jo tinc un registre informal. Clar. Però també és veritat que jo intente, en la mesura del possible, Correcte. ser el més correcte, el més estàndard. També és veritat que la mateixa direcció, el mateix lingüista del programa ens diu, Enrique, abans que res tu has de ser natural Correcte. i després ja està, que Sí. no passa El res. més difícil i el millor és trobar un punt en el qual no estigues cometent errors i al mateix temps estigues sent fresc, que parega que estàs parlant d'anar per casa, com feia Vicent Andrés Estelles en la seva poesia, que pareix que estiga escrita com per casualitat de rebot i està escrita molt ben escrita. Doncs això has de fer, Enrique. Anar a Valencians al món sent superdivertit i superespontani i al mateix temps no cometent massa errors. Ahí estem. Queda clar? Queda claríssim. superbé. I Raül, apunta-te-ho tu també. Jo he de prendre nota. Jo he de prendre nota. I els àmbits d'ús, què seran? Vos sona això dels àmbits d'ús? Han vist dos eixe, jo el que diga Enrique en fi, eh? És depenent on es parle. No va per ahí la cosa. Sí, no, mira, vos dic. És més específic. crec Àmbits jo, no? d'ús, per exemple, jurídic, Veus? jurídico-administratiu, científico-acadèmic, literari i, sobretot, el que vosaltres treballeu, que són els àmbits d'ús audiovisuals o periodístics. Ahí és on esteu vosaltres situats. Exacte. Ahí Ho estem. sabíeu? Sí, Sí, jo ahí també estem, ho sabia. ahí estem. Jo també ho sabia. Sí. Dins de cada àmbit d'ús, com ara el periodístic, hi ha diversos gèneres de text, que són exactament els motlles genèrics fixats que ens indiquen l'estructura i els elements que formen part d'un text concret, d'un text audiovisual, d'un text periodístic. En l'àmbit d'ús periodístic, concretament en l'audiovisual d'entreteniment, Enrique, Raül, quins tipus de gèneres de text, de tipus de programes, tipus de situacions trobeu en l'audiovisual d'entreteniment? Enrique? Ahí tindríem una mescla de tot. I jo me'n recordo de quan estudiava a l'UTX i Comunicació Visual que estava Sí. com molt ben catalogat, no? Tu anaves a un magazín, suposo que va per ahí la cosa, no? Està el Per ahí magazín, va, per ahí va. està l'informatiu, Sí. després està un programa de viatges, hi ha un programa de periodisme d'investigació, després també està la ficció... Vull Sí. dir, diríem com que hi ha tres grans grups, Blocs, no? sí. Seria l'entreteniment, l'informatiu i la ficció. Entreteniment, informatiu i ficció. Sí. És que també era pogut acabar cada frase, Enrique. Clar que sí, Sabia clar. igual que tu, eh? Però sí que és veritat que cada vegada més ho veiem, no? Hi ha una cosa que està a l'Infoentertainment, as you know, Infotainment. yes, que és la mescla no? entre la informació i l'entreteniment, que nosaltres se fa realment en molta graella de la cadena, no? Sí. Però l'informatiu ha de ser més seriós, però després un magazine, això és a la babalà, o sea, Sí. però és un poquet això. Existeixen els gèneres més purs, més de referència, més prototípics, però després es poden fer tot tipus de combinacions, està clar. I en tots aquests casos utilitzem llengua estàndard, però depenent de concretament el gènere, es pot tindre un marge més gran o més reduït de com introduir una parla una miqueta més col·loquial. I recordem que els gèneres de text, que ja són concretament el tipus de text, article d'opinió, entradeta d'un informatiu, entrevista en Valencians al món, tot això serien gèneres de text concrets. Ahir, aquests gèneres poden tindre una funció o una altra. Poden ser explicatius, instructius, narratius, argumentatius, dialògics, i en tota aquesta combinació, això per què és important? Doncs perquè quan feu un examen de valencià, vos estaran demanant que feu un text concret. Vos poden estar demanant, per exemple, feu una introducció per a un monòleg humorístic. Feu com una introducció. En un C2 podrien demanar-ho. Aleshores, ahir Raül ens ajudaria. Jo ahir seria l'expert en el tema. De fet, jo me'n recordo en les classes de l'EOI que teníem tu i jo, Aina, Sí. que era important, no? Imagina que te toca en un diàleg, tu eres l'opció A, candidat A, que seria jo, per exemple, i candidat B és Raül. En este Sí. cas, candidat A, per exemple, podria ser, jo soc el president d'una tenda de cotxes i he de presentar un nou cotxe. Sí. I en este cas, el candidat B, tal volta seria un inversor. I a partir d'ahir ja ens hem d'adaptar a un registre, A no? aquesta situació, I a un registre, a un àmbit d'ús, en aquest cas seria com més comercial, i després també quina és la intenció que teniu, convèncer, per Clar. tant és argumentatiu, explicar-li a algú com fer una cosa, per tant és instructiu, narratiu si li heu de contar una història, i aleshores tot aquest còctel fa finalment indicacions sobre com heu d'elaborar un text.
I una pregunta, no és el mateix un àmbit d'ús que un gènere? Perquè, per exemple, àmbit d'ús has dit el jurídic o no sé què, tal. Sí. Un gènere és diferent. Dins de cada àmbit d'ús hi ha gèneres de text concrets. D'acord. Aleshores, dins d'un àmbit d'ús periodístic, doncs podem tindre un podcast o podem tindre un informatiu o podem tindre doncs, una tertúlia, un debat, un programa d'anar pel món entrevistant, un stand-up comedy, una comèdia d'aquest tipus, de parlar una persona davant de gent. Molt bé. I aleshores doncs, tot això està ahí i ho heu de tindre en compte. I elaborar-ho amb coherència, cohesió i adequació. Això us sona? Això em sona. Això sí, això ho he estudiat. Sí. Això ho heu estudiat, Sí. Aina, quantes coses estem aprenent en este podcast? Ha valgut la pena vindre o estaríeu més a gust en un jacuzzi? Ai, aquesta pregunta també és trampa. Si estiguérem mateix en un jacuzzi, el tècnic de ràdio estaria dient que les bombolles entrarien, que no podíem estar en un jacuzzi, però estaríem més a gust els tres en un jacuzzi... Fent el mateix, però en un jacuzzi. Amb les floretes que mos ha tirat Enrique, és com si mos estiguérem fent un massatge. T'imagines així en un jacuzzi? Però crec que la producció no té... No hi ha diners. No hi ha diners. Ho feien ja fa molt de temps a la tele. Jesús Gil i Gil, vos sona? Sí. Això ja ho feia, estava inventat. Envoltat. Tu dona idees en esta casa que se fa el que faça falta per a que pugem l'audiència. La Jesús Gil de Apunt, podria ser. He de dir, i tinc jo papachichos. Pachichos. En alguns programes de València en Salmón, i perdoneu d'este continu promoció, hem estat dins d'un jacuzzi. Això s'ha de veure, busqueu-ho. Haurem de buscar en quin és, que a mi m'interessa. Vinga, va, arrimeu un poquet el muscle i passem al joc. Beniparlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. Vos l'explique. Jo aniré posant fragments de peces d'entreteniment i comentarem de quin gènere de text es tracta, quina funció comunicativa i qui creieu que és l'autor. Llavors aniré indicant a qui li toca, d'acord? Guai. Complicat, Pregunta per a Enrique. Què ens dius d'este fragment? Però te ho preguntaré després. Avui és un gran dia per a la Terreta! Mare de Déu, quin públic! Quin públic! Podíeu vindre tots els dies. És un gran dia per a la Terreta perquè la vostra tele ja té un any i ja parla, Només té un anyet i ja parla, i parla molt bé. No tan bé com els agradaria als lingüistes, punyeters? Raül, per a tu. Per a mi, vinga. Això què és? La veu sí que la reconec, i no només perquè és company de feina, que estem junts en el Tap Zapping, sinó perquè jo sóc co-guionista d'este podcast i m'he encarregat també de saber qui és. Però és que si ell juga amb avantatge, Aina, per favor. Perquè este no l'escrivió, és broma, este no l'escrivió. Jo no vinc de Castelló en aquestes avantatges. Això què vol dir? No, és la veu de Pere, no? De Pere Aznar. Aleshores ja tenim clar que l'àmbit d'ús és periodística audiovisual i quin gènere de text seria este? És un programa d'entreteniment. Dins d'un programa d'entreteniment, què està fent Pere Aznar? Està fent probablement un monòleg inicial, alguna cosa d'assumptes interns, pot ser? Sí, d'assumptes interns. Perquè, clar, estava dient que portaven un any, aleshores seria quan estaven fent assumptes interns. Que ja portem més de 5, Que ja portem més de 5. Quina alegria. Aleshores, en este cas, podrien demanar-vos en una prova de valencià que escriguéreu una introducció per a un magazine o per a un late night, per a un programa d'entreteniment que presenta, jo què sé, Pere Aznar, per exemple. Això seria un gènere de text concret. Vinga, ara contestarà Raül, però espereu que... Com que Raül altra volta? Els faig jo totes o què? Enrique, perdó, Enrique. Va, me toca. Un moment, silenci. Què passa, trolls? Només els més joves i millennials coneixereu esta manera peculiar de saludar del nostre convidat d'avui. Ell és Jaume Cremades, és valencià, de Catarroja, i és un dels youtubers més influents de tota Espanya. A les xarxes es fa dir Perchita, i avui el tenim així en directe. Ell compta amb milers i milers de seguidors. Enrique, què diries? Què és això? És una introducció de la meva estimada Carolina Ferre a una entrevista. Molt bé. A una entrevista televisiva. Sí. Introducció a una entrevista televisiva per a un programa generalista. Per a un magazine. Per a un magazine. Que té un poquet de to, no? A la millor tal volta hem començat en alguna més d'informació, de si hi ha hagut una gran riuada, i ara està en una entrevista que canvia totalment el context. Canvia totalment el context i continua sent un entreteniment, però també en llengua formal. Sí. Molt bé. Sou molt sabuts, És que teníem una part d'artisteo, una part d'entreteniment, però de
Darrere d'estes... Darrere sí hi ha talent. I ho sabem perfectament, Aina. per favor. Vinga, atents. Ara per a Raül. Per a mi, vinga. He vingut als Premis Gaudí a la 15a edició. Ja que he vingut jo a gaudir, va, acompanyeu-me. Així mos han col·locat els jocs a tots els mitjans de comunicació, la xarxa informatius, Ser Catalunya. A veure, però si la PM no hi és. Però jo també puc fer aixina, no? Crec que Raül ja ho Crec que me la sé, crec que me la sé. A veure, dispara. A veure, és la introducció, perquè sembla un reportatge o, no? O com alguna Sí. esta de carrer o el que siga, i em sembla que la veu és de Nerea Sanfe. Correcte. Pot ser, és que té una veu molt I característica. efectivament. I quin programa és, Enrique? Era l'APM. L'APM, molt L'APM, bé. alguna Molt bé, pregunta molt bé, més molt bé. que feien fa una temporada que estava molt bé. Aleshores diríem que és un àmbit d'ús periodístic, Clar. gènere de text, introducció a un reportatge de carrer, No? Sí. humorístic, però igualment, com heu vist, Nerea Sanfe intenta mantindre's en un registre formal. Clar. Sí, és com la típica introducció que sol durar entre uns 30 segons o uns 50, que d'alguna forma expliques breument el que vas a fer en este reportatge i també agafes l'atenció de l'espectador. Això Molt és. bé. No ho hauria dit millor. Sí. Vinga, la següent. Exòtica, acollidora, vibrant i caòtica. Barjabà al Marroc. Estem a Marràqueix! Coneguda com la Ciutat Roja, és la més turística del país. La Cotúbia és el símbol de Marràqueix. Així no hi ha res més alt. Enrique, qui és? Qui és? Però bueno, és un xic del Marroc molt templat i molt artista que hi ha per allí. Què bé Que me vols parla passar? molt Què bé me vols valencià. passar? Allí a Marràqueix. És la T'imagines introducció. que no sap de qui és? És la Que introducció. dic, no tinc ni idea. Sí. És Que Que Enrique, el canvia És molt la Enrique. veu, no? En gravació. Estic molt tranquil així amb vosaltres ara mateixa, però és un context totalment diferent, perquè així estem en confiança, no? Estem en un estudi de ràdio, en una zona Sí, molt còmodes. on no pot passar res. En aquest moment, allí en Marràqueix, pues, realment allí, al Marroc, te pot saltar un mono, te pot cridar l'altre, aleshores és totalment diferent. Ahir, parlant del registre, tal volta, no sé si en algun podcast ho heu comentat, Aina, has de tindre una connexió totalment amb el teu càmera. Vull dir, Sí. tu has de dir que ahí darrere està la torre esta, que has de donar la introducció en un quad, com és el que anem a tot gas per allí, per la platja. Aleshores, la seguretat que has de tindre amb el càmera i que tu, el que vols dir, el vols transmetre, això és molt important. Serà molt paregut a la sensació que tindreu quan feu una prova oral en un examen de Valencià. I la sensació També d'inseguretat pot passar qualsevol cosa, que heu no? d'intentar Pots saltar-te un heu mono, d'intentar tal. dissimular. Sí, i tal, clar, Penseu, sí, si Enrique ha sigut capaç de fer això en Valencians al món en una situació així, jo puc entrar i fer una prova de valencià tranquil. Les persones que O estiguen tranquil·la. escoltant el podcast Sí. i que tinguin algun tipus de nervis, és normal, no? Perquè la gent me diu a mi, Enrique, és que tu eres molt extrovertit, tu no tens vergonya. Extravertit. Extravertit. Quantes coses al Imagineu-vos, sí. Nyasca. Soc molt extravertit, efectivament no, i que la gent me diu que no tinc cap tipus de vergonya, això és veritat. Però els examinadors també ho saben, vull dir, si veuen davant de tu que és una persona més tímida, ho tindran en compte, que no ha de ser res... Això no és el que s'avalua. Clar. No s'avalua les Però que no teues tingues vergonya, i capacitats. que si dius alguna errada, que si dius alguna pronom feble, que no toca. Sí. Que no te preocupes, que tu, i m'ho recordaves molt, Aina, a classe a Castelló, que tirem endavant, que ens apuntem bé les idees. I hi ha una cosa molt bona que és per als exàmens orals, que és practicar, practicar i practicar. Que no tingues vergonya en fer monòlegs, que t'aprengues, jo me'n recorde d'un full que tenim tu i jo, un Word, Sí. de vocabulari de gentrificació, de l'avortament, de la crisi del canvi climàtic, i que t'aprengues paraules i que les comences a utilitzar. I que les a partir- i que les practiques, practiques. Inclús escoltar-te a tu mateixa, que és el que estem fent ara una Sí. miqueta amb tu. No sé si tu fa vergonya escoltar-te a tu No, mateixa. o sigui, jo realment O n'hi ha soc- molta gent que A sí, no, a mi mi sobretot sí. al principi i tal. Jo escoltant-me, no mira una ho cosa. entenc molt bé. A veure, ho entenc, però companys que me diuen ai, a mi no m'agrada veure en pantalla, faig jo, a veure, xico, te veus, t'analitzes, també veus per a la pròxima vegada si estàs millor d'esta forma. Jo al principi me'n recordo quan S'aprèn començava molt, el programa s'aprèn molt. que menjava mossos molt grans, de sopa, de croissants, No i feu clar, cas del- jo menjava mossos molt grans i el càmera me deia, xico, Enrique, un poquet més xicotets. Aleshores jo m'analitzo en casa i faig jo, pues, un poquet més d'elegància, no? Sí. Però us ha de veure, us ha d'escoltar i també guanyar seguretat a poc a poc. Així s'aprèn, Doncs això mirant-se i autoavaluant-se. Molt bé. Moltíssimes gràcies per Ja hem haver acabat? vingut. Sí, i no ha guanyat ningú perquè així som cooperatius i no competitius. Enhorabona als dos i vos endueu un fort aplaudiment i el secret de la felicitat. Moltes gràcies, Aina. Moltes gràcies. Gràcies. Un gust estar així, Desvanit estic. Igualment, gràcies.
I ara acabem amb una reflexioneta de Jean-Michel Adam que diu que no existeixen textos purs, ni expositius, ni narratius, ni argumentatius, ni instructius, ni dialògics, sinó que sempre hi predomina una de les funcions. I que per a evitar incerteses en interaccions, l'humà ha creat protocols per a cada situació, a les quals s'associen gèneres de text concrets. Adequar-nos a aquestes situacions i gèneres de text i esperar que els altres també ho facin ens permet anar per la vida tranquils i preveient que no ens toparem amb conflictes sobrevinguts. Tanquem el Beniparlem d'avui i esperem que Enrique Tena i Raúl Diego vos hagin ajudat a aprendre valencià. Fins a la pròxima! Moltes gràcies, adeu! Adeu, Ciao. Beniparlemers. Beniparlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer.